som fonamentalment ciutadans i ciutadanes que a títol individual formem part d'una assemblea, les Marxes de la Dignitat, que ja són conegudes perquè han revolucionat, diguérem, el conjunt de l'Estat, en aquella concentració famosa del 22M, i així en Alcoi, en la comarca, mantenim les activitats. Juguem el paper de catalitzadors de tot un descontent que creix un dia per l'altre i que pensem que necessita un referent per tal de mobilitzar-se i entablar lluites com van ser les pròpies marxes de la dignitat i la concentració en Madrid, que com tothom sap va ser capaç de reunir un milió i mig llarg de persones de tot arreu de l'estat espanyol. Les activitats que anem a fer les Marxes per la Dignitat aquest dissabte a les 11 del matí hi ha assemblea del País Valencià a Alcoi, en la UNESCO, on es tratarà tot el que anem a fer, tots els actes que anem a fer. Després, el dia 15, fem la paella solidària en Batoi, que és un barri d'ací d'Alcoi, i convidem a tots els alcoians i a tota la comarca, per suposat. Són a preus populars la paella, 3 euros, i ja, de moment, la següent serà el dia 21, que la idea és rodejar les Corts. Anem a preparar autobusos i estem en això, sobretot perquè ja està bé que ens preguen el pèl i ja està bé de tot el que estem fent. I jo vaig acompanyar a la marxa que venia des del País Valencià, des de Tarragona fins a Madrid, 150 quilòmetres, i t'asseguro que va ser tota una experiència d'abnegació, d'esforç i sobretot, i per damunt de tot, de solidaritat.